Diuen que en un equip de futbol juguen només 11 jugadors. Que només hi ha un entrenador i un cos tècnic. Que juguen en un estadi. Això diuen. Que cada setmana s'enfronten a un rival. En un partit que només dura 90 minuts. Només. Potser tenen raó. I un equip de futbol és només això. Només tot això. Girona Futbol Club. No és només una ciutat, una afició, un sentiment. No és només un equip. Parlem, no és només un patrocinador.